fartes d'amagar-nos i de viure. Elles són avui aquí i això ve de que la Txell vingués i digués i si les portem a Catalunya i llavors diguéssim i si fem una campanya solidària i si emboliquem regals per captar fons perquè aquestes nenes, les seves germanes, les seves filles puguin continuar jugant a bàsquet malgrat les circumstàncies. Bé, és un exemple de com podem transformar, no? I que malgrat a vegades semblem anestesiats per tot el que passa, doncs hi ha gent que volem fer coses junts i que lluitem, somiem i ho fem realitat. Com deia la Txell, vam llegir el llibre i vam veure que teníem moltes similituds amb la nostra pista i la seva pista i teníem ganes de que les nenes valentes de Barcelona poguessin jugar amb elles. Perquè necessitem poder ser lliures, perquè volem i tenim dret a ser lliures.